En aquest solar del polígon industrial de Torroella és on l'Ajuntament de les Masies de Voltregà preveu ubicar una planta de biogàs que es planteja inicialment de titularitat municipal. La instal·lació generarà el biogàs a partir del tractament de purins, residus de la indústria càrnia, fangs de depuradora i deixalles de fracció orgànica. Es preveu que hi entrin 23 tones anuals d'aquests materials, un 30% del qual serien purins, i que generi els 900 kW d'energia, tant elèctrica com tèrmica, que s'ha calculat que es necessiten per al funcionament de la mateixa planta i per abastir l'enllumenat públic i els equipaments municipals de les Masies. L'alcaldessa, Verònica Ruiz, insistia en el caràcter renovable i d'economia circular de la iniciativa, que també ha de revertir en els habitants del municipi. Impulsem la creació d'energies renovables, bàsic en el moment que estem. Revaloritzem els residus, que d'una altra manera doncs, no tindrien aquest valor. Estalviem, fem un estalvi energètic i econòmic pel municipi i, a conseqüència, com us he dit, doncs els impostos, reduïm els impostos per als veïns i les veïnes de les Masies de Voltregà. I com a quart, però no menys important, és que tanquem el cercle amb el fertilitzant. L'Ajuntament de les Masies de Voltregà ha presentat el projecte de la planta de biogàs a una línia de subvencions del Ministeri de Transició Ecològica del Govern espanyol. Amb aquesta ajuda es podria finançar fins al 80% dels 5,1 milions d'euros que costaria la instal·lació. Pel 20% restant, el consistori busca altres vies, entre les quals hi ha el suport que hi pugui donar la Diputació de Barcelona. El diputat d'Acció Climàtica, Xesco Gomar, ha acompanyat l'alcaldessa en la presentació. El que hem de veure és l'Ajuntament com pot intervindre per finançar aquest 20% que els hi faltarà, i també nosaltres el que hem de fer, demostrant la nostra capacitat inversora, per això us explicava abans aquest milió d'euros amb el Pla de Renovables 2030 que invertim a les Masies, doncs, amb aquesta capacitat inversora que té la Diputació, veure com ajustem per tal que aquest projecte pugui veure la seva llum. Crec que hem d'esgotar al 100% la via pública, penso que el projecte té molt de sentit com a projecte públic. Si la planta de les Masies no obté la subvenció del govern espanyol, el projecte tiraria endavant amb una altra fórmula: la implicació de socis privats i també de l'Ajuntament. Actualment a Catalunya hi ha 6 instal·lacions similars a la que es preveu a les Masies, cap de titularitat pública.